Bueno, benvinguts tothom. Aquest és el primer acte que hem preparat en commemoració del Dia de la Dona i la Nena a la Ciència, i són tot un conjunt d'activitats que s'allarguen fins al 8M, que és el Dia de la Dona. És un contínuum durant aquest mes. Comencem amb la inauguració d'aquesta exposició de l'ETT tan xula sobre les honoris causa dones a l'Autònoma, i aquí farem una xerrada sobre les honoris causa de biociències, ciències i enginyeria, que no en tenim cap, ja spoiler. El dia 13, dijous, tenim una pel·lícula, un documental sobre dones i ciència a la sala d'actes, que es diu Picture a Scientist, que és un documental molt bo, va ser seleccionat pel Festival de Tribeca i nominat a diversos premis. També entra dins del programa Participa a Biociències, pel que l'interessi. És obert a tothom a la sala d'actes, de 3 a 5. Sí, dura menys, no? Dura menys. Una horeta. Dura menys. Després hem penjat tots uns cartells per les parets de la facultat, que és un joc per veure si sabem molts dels coneixements que tenim tant a nivell de física, química, geologia, biologia, biociències o enginyeria, si sabem qui els va descobrir. Moltes vegades ens sorprendrem de les respostes, hi ha moments, podem jugar, i cap al 8M penjarem les respostes, no us quedareu amb la incògnita. I ja està. I després el 5 de març acabem amb un taller d'autodefensa femenina que farem al SAP, que em sembla que ja està obert avui l'obríem. Ja s'han començat a apuntar. Molt bé. Igual ja no queda res. Sí. Totes sou benvingudes, alumnes, professores, personal d'administració i serveis, us esperem a totes. La Natàlia ho vam fer l'any passat i va ser molt divertit i molt xulo, o sigui que us ho recomanem, és una experiència molt recomanable, molt divertida. Xandall i cap allà. Allà et donen fruita, et donen aigua i t'ho passes molt bé. I ara passo a presentar aquesta... Nosaltres no hem volgut titular conversa, perquè el que volem és que s'obri una conversa entre ells i després entre tots nosaltres. Us els presento. Tenim la Núria Barniol, que és catedràtica del Departament d'Enginyeria Electrònica de l'Escola d'Enginyeria, la Montserrat Llagostera, que és catedràtica del Departament de Genètica i Microbiologia, la María Josefa Izuel, catedràtica del Departament de Física, jubilada. Això ens és igual. I el Xavier Roquer, que forma part pertany a l'Institut d'Història de la Ciència, i també és catedràtic a la Facultat de Filosofia i Lletres. Llavors, nosaltres hem organitzat una mica aquesta conversa amb diversos punts. Volem començar una mica parlant de què és un honoris causa, perquè és una cosa que diem així, però què és? Per què se li dona un honoris causa a algú? I després aquí tenim dues padrines, la Montserrat i la María Josefa van ser padrines d'honoris causa de ciències i de biociències. Ens explicaran una mica com va anar aquest procés, com van triar aquesta honoris causa, què s'ha de fer, com es proposa, com s'apadrina aquestes persones. I finalment també volem parlar una mica dels números. No sé si ho heu vist allà a l'entrada, però hi ha molt poques dones honoris causa, amb totes les disciplines i també amb les nostres igual. I d'enginyeria, malauradament, no en tenim cap, i amb aquesta exposició s'ha fet evident i volem parlar d'aquest tema entre totes. Per què? Per què no? Què hem de fer? Si és que hem de fer alguna cosa. Llavors jo ja no parlo més i no sé, Xavi, si vols començar a explicar-nos una mica d'on venen els honoris causa. Abans de res, gràcies a tothom per ser aquí, gràcies als organitzadors, la Marta, la Natàlia, el Joan? Francesc, per organitzar això. Quan ens vau convidar, jo entenc aquesta invitació com una invitació als historiadors i historiadores de la ciència de l'Autònoma, que tenim molt interès en aquestes qüestions de gènere. Jo vaig intentar que vingués alguna de les meves col·legues a l'institut, però finalment avui no podia venir cap d'elles, i per això sóc jo aquí. M'encanta ser-hi perquè tenim molts vincles amb la biblioteca i m'encanta compartir aquesta taula, però també m'hauria agradat molt que fos una d'elles la que parlés.
Quan em vau dir que havia de parlar dels honoris causa, vaig dir, ho farem molt de gust, però jo en sé ben poca cosa dels honoris causa, com a tals. És una distinció honorífica del rang del doctorat, fa segles que les universitats les concedeixen. Potser el més interessant per una discussió com la d'avui és que no sempre les han concedit a persones que tinguin una distinció acadèmica. L'honoris causa sovint ha servit per reconèixer el poder polític i de fet a la Universitat d'Oxford al principi se'n donaven massivament d'honoris causa, però no per mèrits acadèmics. I això mostra la doble cara o el valor dual que té aquesta distinció, com d'altra banda totes les distincions. I la Marifí ho deia a la reunió preparatòria que vam tenir. Un doctorat honoris causa honora la persona que el rep, però també honora la institució que l'atorga. I sovint les institucions juguen amb aquesta doble condició. De manera que en un primer moment és freqüent que es busquin personalitats molt distingides, però quan la universitat ja en té de distinció, es pot permetre, si voleu dir-ho així, de reconèixer persones menys conegudes, i entre elles, sovint, dones. Perquè si anem cap a la qüestió de gènere, efectivament, en l'àmbit dels honoris causa són moltes menys les dones que els homes que han rebut aquesta distinció. Això no ens ha de sorprendre, històricament reflecteix una desigualtat persistent que només, penso modestament, perquè hi ha expertes en això, i algunes aquí, penso modestament que només es revertirà no només quan donem visibilitat a les dones que han rebut aquesta distinció, que per descomptat la mereixen, sinó quan abordem les causes profundes d'aquests biaixos, que no sempre tenen a veure amb la invisibilitat de les dones de ciència. Tenen a veure amb desigualtats estructurals, tant en el propi sistema de formació com de recerca, el sistema acadèmic, universitari, centres de recerca, com tenen a veure també amb circumstàncies que passen fora del sistema universitari. Per tant, és una qüestió molt complexa i a vegades jo tinc també una sensació ambivalent, podem discutir-ho si voleu, amb algunes de les orientacions que pren sovint el Dia de la Dona i la Nena de Ciència, perquè sovint fem les galeries de dones científiques, que estan superbé, perquè has de reconèixer i has de recordar a les persones, les dones que han tingut aquestes distincions. Però a vegades també tinc la sensació que això ens fa perdre una mica de vista aquestes desigualtats més estructurals, perquè al capdavall aquestes dones que reconeixem han estat capaces sovint de vèncer aquests obstacles, però moltes vegades per una qüestió de determinació personal i social, no perquè les barreres hagin desaparegut. I no tinc clar, i a mi m'agradaria discutir-ho, fins a quin punt hauríem de mantenir el focus en aquestes dones singulars i alhora, si és possible, posar l'atenció en aquestes qüestions més fonamentals, més de base, més estructurals, que és on hi ha dificultat. A l'exposició que veureu es reconeixen les 4 dones nomenades honoris causa per les facultats de ciències o biociències. Com que algunes les heu apadrinat, jo aquí us donaré la paraula. 4 són poques pel conjunt de doctorat honoris causa de la UAB. Aquesta situació s'ha començat a revertir els últims anys, com en molts àmbits, gràcies a polítiques d'igualtat més actives. El Pla d'Igualtat, per exemple, de la UAB. I això genera al seu torn un altre debat profundíssim en l'àmbit de la qüestió de gènere, que és si cal fer aquestes polítiques de discriminació positiva o no. I jo aquí, si em permeteu, no em mullaré. Perquè això és massa delicat perquè jo em mulli. Però és una qüestió oberta. I hi ha persones i moltes dones que pensen que potser no, que això resta valor als seus reconeixements. I n'hi ha d'altres que diuen no, fins que no assolim l'igualtat, les polítiques d'igualtat han de ser actives i per tant s'han de promoure. Un cas extrem, preparant-me per la xerrada, és de la universitat, no sé si ho he imprès, a Granada van nomenar de cop 11 doctores honoris causa en un dia. I per tant van millorar les estadístiques d'un cop. És una estratègia. Clar, moltes d'aquestes doctores honoris causa, quan miraves, eren dones que havien ocupat càrrecs polítics a països a fora d'Europa o que havien tingut responsabilitat institucional i per tant no sempre eren dones que haguessin contribuït a la ciència, així en un sentit ampli. I acabo, sovint, i encara avui,
aquest reconeixement no el reben només com les nostres doctores honoris causa, tant les que hem acollit nosaltres com les que ho són per una altra universitat, com la catedràtica jubilada María José Izuel. No només el reben dones que han fet grans contribucions a la ciència, també el reben encara avui persones, com passava al principi, sense formació acadèmica, i que d'aquesta forma s'incorporen a la comunitat universitària pel que han fet pel conjunt de la societat. Jo crec que, com a intro, Marta, està bé, no? Llavors, que a mi jo tinc interès de sentir l'experiència i les dades que puguin aportar les companyes de taula. Yo primero. A ver, yo querría en primer lugar, me vais a permitir que lo voy a exponer en castellano, que me siento más segura. Entonces, querría en primer lugar dar las gracias por a las que habéis organizado este acto. Yo creo que es muy adecuado para el día del 11 de febrero. De alguna manera a mí no se me hubiera ocurrido, porque es un tema un poco que pensaríamos secundario dentro de lo que son ahora la promoción de la visibilidad de las mujeres, pero creo que una vez que se pensó en él y que hemos trabajado en ello, me parece que contribuye a visibilizar qué es lo que está pasando en este ámbito de los nombramientos de doctores honoris causa, de alguna manera es lo que nos preocupa. Bueno, pues muchas gracias también por invitarme. Quiero decir que cuando yo hice la nominación de la doctora Jawasinska-Maszukov, no fui sola, fue con el doctor Juan Campos, el profesor Juan Campos está por allí acompañándonos. Y efectivamente, ¿cómo se nos ocurrió? Porque habéis dicho que dijéramos un poco cuál era el proceso, ¿no? Entonces, en los comienzos del 2000 recibimos mensajes, yo creo que no sé si la memoria me falla, del Observatorio de Igualdad, y uno de los temas era la revisión precisamente en aquel entonces de las doctoras honoris causa de la Autónoma de Barcelona, en que había poquísimas, o sea, en los quesitos esos que habéis puesto allí con números de lo que hay antes del 2000 es 1,4%. Muy poco, ¿verdad? Entonces había ya esta petición, la que estamos haciendo ahora a mí me llegó, y entonces pensamos con el doctor Campos que la doctora Jawasinska-Maszukov había estado aquí. De hecho, la colaboración comenzó con una visita que hice yo a la Universidad de Varsovia en 1989. Y entonces estábamos formando aquí el grupo de procesado de la información, el reconocimiento de imágenes, y era el mismo tema que estaban también haciendo en la Universidad de Varsovia y que estaban empezando. Entonces yo creo que era un momento muy adecuado para empezar esa colaboración, y fue muy fructífera. O sea, la doctora Jawasinska-Maszukov hizo muchas visitas aquí, y se paseó por estos mismos sitios, esta misma biblioteca, y trabajó con nosotros, y tanto Juan Campos como yo fuimos bastantes veces a la Universidad de Varsovia. Estudiantes de allí de Varsovia vinieron, Juan colaboró en algunas tesis que se leyeron en Varsovia, la doctora Jawasinska, que le llamamos Kasia, voy a decir Kasia en un futuro, porque si no me resulta muy rembombante. Entonces venía y colaboró en algunas tesis que estábamos haciendo aquí, o sea que fue una época muy fructífera para ambos grupos. Bien, entonces llega esto un poco el mensaje de que sería importante el buscar doctoras honoris causa, y se nos ocurrió de una manera natural que cumplía todos los requisitos. O sea, en aquel entonces la doctora, o sea, Kasia, era rectora de la Universidad de Varsovia, ya después, a partir del 2005. Y
efectivamente ya en la cuestión de investigación ya colaborábamos menos. Yo coincidía, también Juan, en comités internacionales con ella, en congresos, etcétera, pero ya eran menores las visitas aquí, pero se nos ocurrió. Entonces, claro, ¿cuál es el proceso? Primero era la identificación de una persona que es apropiada para nombrarla porque ha hecho una labor científica, estaba reconocida su investigación en el campo del procesado de imagen a nivel internacional por artículos, invitaciones a congresos, participación en comités, y también era importante para nosotros, y es algo de lo que defendimos, la colaboración en investigación, el beneficio, digamos, en los dos sentidos. Luego, para ser doctora honoris causa aquí, creíamos que esto era un punto a favor. Y efectivamente, la Facultad de Ciencias muy amablemente acogió enseguida la propuesta que hicimos a través del departamento. Claro, hay que presentar un currículum vitae, razones de por qué creemos que es adecuado, como me decís, que explique el proceso. La facultad lo acogió, la Facultad de Biociencias les pedimos que se unieran y lo apoyó, y entonces hubo que defenderlo en la Junta de Gobierno. Y no sé si fuimos los dos o fui yo sola, yo recuerdo perfectamente allá en la Junta de Gobierno tratando de defender estos aspectos. Era un momento bonito porque Kasia era la primera rectora de la Universidad de Varsovia, que la Universidad de Varsovia se había creado en el 1816 con 5 facultades, y ella en el 2005 fue la primera mujer rectora de la universidad. Y en aquel momento en la Autónoma era Anna Ripoll, que era también la primera mujer rectora, yo creo, era la primera, ¿verdad? Anna Ripoll en la Autónoma. Entonces realmente el acto fue entregar a Anna Ripoll, a Kasia, el doctorado honoris causa, siendo las dos en ese momento primeras mujeres rectoras. O sea, había muchos puntos, digamos, algunos hasta bonitos, aparte de científicos. Y efectivamente, ella agradeció mucho. Y bueno, yo he traído, que tenemos aún los discursos que hizo Kasia, la edición del acto, y el discurso que hicimos para presentarla y lo que luego hizo ella. Y de alguna manera, o esto lo dejamos para después, basta con que haya dicho cómo lo hicimos, o queréis que diga más. Yo tengo preparado un poco más, pero en fin. No sé, como queráis, és un poco lo que fluya. Si Montse vols explicar tu ara com ho vau fer vosaltres? Com vulgueu. Vinga. Sí, i després tornem. Després tornem enrere i més enrere. Yo quería destacar de lo que has dicho, que fijaos lo complicado que es, ¿no? Nombrar un honoris causa, que no es coger a alguien, ¿no? Y decir, venga, hacemos honoris causa, que lleva mucho trabajo. Su tiempo, sí. Esto es lo que yo quería destacar, sí. Creo que ha quedado claro. La Montse creo que tiene una historia paralela, ¿no? Efectivament, sí, les històries són paral·leles, però paral·leles en dos sentits, perquè jo vaig apadrinar, i després explicaré una mica com va anar, a la doctora Margarita Salas, que li direm Margarita, perquè també és més senzill tot això. Però no a la doctora Lynn Margulis. La doctora Lynn Margulis la va apadrinar una companya nostra del departament, que ja no està amb nosaltres, la doctora Isabel Esteve, que a més era tenia molts contactes amb ella, i que és una pena que no estigui aquí perquè ens podria posar de relleu moltes coses de la Lynn. De totes maneres està la Núria Gajo, que també la coneixia molt, i que, Núria, quan vulguis, expliques coses de la Lynn. Sí, perquè jo la coneixia molt poc. En els dos casos, les dues propostes neixen del cap d'una persona que suposo que tots coneixeu, que és el doctor Jordi Barber. En els dos casos, en Jordi, en aquells moments, era degà de la facultat i em va proposar al departament, i vam estar parlant a casa, com suposo que comprendreu, la conveniència o no de proposar tant en una com en l'altra
persona investigadores com a doctores honoris causa per l'autònoma. El temps que hi ha entre la proposta i l'altra és un temps llarg, perquè una se la va anomenar el 2007 i l'altra en el 2018. Per tant, va passar un temps. Però això és normal, perquè les facultats no podem cada 2 per 3 demanar un honoris causa. És a dir, hi ha moltes facultats a la casa, hi ha l'escola d'enginyeries que també s'hi apunta, no?, a demanar coses, esperem, dones. I llavors, d'alguna manera, s'ha d'anar amb una certa prudència. Aleshores, quan es va fer la proposta a nivell del departament, la gent del departament va estar perfectament d'acord, tant amb una com amb l'altra, pels mèrits de llarg reconeguts de les dues persones. Totes dues han estat honoris causa de moltes universitats, vull dir que l'Autònoma no va ser la primera, ni molt menys. Totes dues persones havien col·laborat molt amb uns grups o amb uns altres de recerca del nostre departament. Fins i tot la doctora Margarita Sales havia estat col·laborant també, en principis fa temps, amb el Departament de Bioquímica i Biologia Molecular. Per tant, que hi havia una història de contactes, molts, entre elles i la Universitat Autònoma. I aquest és un punt que ens agrada destacar, perquè almenys, encara que no és una normativa escrita, què és el que cal per ser honoris causa o per ser nomenat honoris causa, evidentment cal que sigui una persona que se li reconeixin mil mèrits. A poder ser, per nosaltres com a departaments pensem que acadèmics és el millor, però com ell ha dit també hi ha honoris causes que no són per mèrits acadèmics, però a més que hi hagi també una relació d'alguna manera entre aquestes persones i la nostra universitat, i relació prèvia, i que el nomenament d'honoris causa sigui un reconeixement de tota la trajectòria d'aquestes persones, però també de la seva interacció amb gent de la nostra universitat i que contribueixi a fer llaços més estrets entre uns i els altres. I totes dues complien això. Llavors, una vegada el departament va acceptar proposar-ho, això es va presentar ja de forma oficial com a departament a la facultat, tot i qui ho havia iniciat des d'Antoni Barber, però clar, ell tenia que actuar d'una altra manera, per tant el departament va presentar-ho. Això s'ha d'aprovar i defensar primer i aprovar-ho amb una junta de facultat, a més amb vots secrets i per majoria absoluta. El vot ha de ser secret i per majoria absoluta, això crec que és important, perquè vol dir que ningú està obligat, vull dir, si algú no ho veu clar, doncs vota que no, i ningú se n'entera. Per tant, això és, penso, dintre de la reglamentació que hi ha una cosa maca, ben feta, a nivell de reglament. Es va aprovar, en els dos casos gairebé tothom, jo diria que tothom, va votar que sí, i també en el cas de la Lynn Margulis, de la Margarita va ser, que la Facultat de Ciències ens va recolzar. Sí, oi? Va ser en el cas de la Margarita. Perquè també les facultats podem recolzar, demanar recolzaments a d'altres facultats. Jo recordo que la Facultat de Biociències va recolzar el nomenament del professor Lazcano proposat per Filosofia i Lletres, perquè tenia molt a veure també amb biologia, no? Vull dir, en fi, que pot haver també tota aquesta interacció entre facultats, cosa que és maca, per altra banda. Bé, una vegada això s'aprova, s'ha de defensar davant del Consell de Govern, com ha explicat la Maria Josepa. I aquí és on entro jo amb el cas de Lynn Margulis. Normalment això ho defensa el degà o qui el deganat designi. En el cas de Lynn Margulis ho tenia que defensar el doctor Jordi Barber, però resulta que el dia que ell tenia, la nit abans, una febrada impressionant, i aleshores jo anava casualment al Consell de Govern com a directora de departament i ràpidament ho tenia fàcil. En Jordi va dir, t'ha tocat, perquè jo no puc anar demà a defensar això. Amb la qual cosa, doncs, ho vaig defensar jo, i la veritat que em va fer molta il·lusió defensar-ho, perquè encara que jo no conegués moltíssim a Lynn, sí que era una persona que havia estat moltes vegades per aquesta casa, que havia fet moltes coses i que continua en contacte i va continuar fins al final de la seva vida amb gent d'aquesta casa.
Per tant, bueno, es va defensar i també s'aprova per vot secret, en fi, la mateixa història. I en el cas de la Margarita Sales, jo no ho vaig defensar al Consell de Govern perquè jo vaig ser la seva padrina. I ser la seva padrina va ser una cosa també molt emocionant, perquè jo m'ho vaig prendre, clar, jo el coneixia, però com a científic, no tant com a nivell personal, no? I llavors, en un dels viatges que llavors feia a Madrid per altres coses de feina, vaig pensar, doncs, jo em vaig a casa seva, la visito, xerrem, no ho sé, ens coneixem molt més a nivell personal, no? Perquè padrinar algú que tampoc, més que en plan més seriós, no? Científicament, dic, no ho sé. Total, que la vaig trucar i sí, ella era una persona molt afable, molt seriosa, això sí, asturiana, molt seriosa, però molt afable. I vaig anar a casa seva, vam estar com 2 hores i mitja xerrant, superbé, i em va explicar, vam xerrar de tot una miqueta, no? I això em va ajudar molt a l'hora de fer el discurs en el qual es presenten com és la persona, els seus mèrits, etc. I que es proposa que la universitat, doncs, en l'acte que es fa, un acte, diguem-ne, molt solemne, d'anomenament doctor honoris causa, doncs pogués fer un discurs, jo crec, més personal i no tan científic, que també, de la Margarita. I la Isabel, que coneixia moltíssim a la LIM, doncs va fer un discurs també en aquestes 2 mateixes vessants. Perquè darrere de la ciència i de la dedicació que fem, tots els que estem aquí, suposo ho tenim clar, que sou més joves, doncs també hi arribareu, doncs hi ha persones i tenen les seves qüestions, les seves conviccions, les seves il·lusions, etc. I això ajuda a fer-ho. I això va anar així, i així es va anomenar. A la Lynn Margulis, jo crec que va ser el doctor Ferrer, qui estava llavors de rector, i a la Margarita Sales va ser la doctora Margarita Roig, que també estava de rector en aquell moment. Qui cau igual que ella, i veig aquí. Marga Roig estuve jo en l'acte. Sí, era la Marga Roig. Vull dir que són coses boniques. La pena és que el temps que han estat de doctora honoris causa de l'Autònoma ha estat poc, perquè van morir al cap 4 anys que va ser nomenada la Lynn Margulis i la Margarita al cap d'1 any. Però bé, jo els hi va fer molta, això us ho puc dir, els hi va fer molta il·lusió a totes 2, i rebre en vida prèmits com aquest i mencions com aquestes, crec que és quan s'ha de fer, quan ja no hi és. Com li ha passat al Miguel d'Unamuno, que l'han anomenat doctor honoris causa per Salamanca. Fa poc temps. Aleshores s'han de fer les coses així perquè la gent en pugui gaudir. Bueno, parlo jo, ara no. Clar, jo em toca un paper una mica més galdós, perquè no tenim cap candidat ni tenim cap honoris causa a enginyeria. I sí que és veritat que jo penso que des d'enginyeria costa més perquè els números de participació de dones són molt baixos, són més baixos que no pas en l'àmbit de ciències. Són més baixos, clar, jo aquí porto 4 números, molt genèrics. Des dels estudiants, que són menys d'un 20 i pico%, però a més depèn molt del tipus d'estudis. A informàtica no arribes al 20%, estàs al 15%, fins i tot aquest any passat estaven al 10% de dones. D'entrada, vull dir que és molt baix això. Clar, i dius, bueno, estàs per sota del 20%. I sí que és veritat que a l'escola nostra hi ha enginyeria química, que sí que estan al 47 o així. Llavors la mitja total, més o menys, de participació d'estudiants, estem al voltant del 25%, però no més que això. Si mirem el professorat passa el mateix, estem per sota. Esclar, dius, clar, és que són uns números que costa molt. Ahir sentia al televisor amb una nena petita que entrevistaven, deien això del dia de l'11 de febrer, tu què et sembla? Diu, no, és que necessitem referents, la nena, deia. Necessitem referents. I pensava, ostres,
Doncs enginyeria, la veritat és que no hi ha referents. Hi ha dones, hi ha dones que han fet molt bona recerca i que estan fent molt bona recerca, però n'hi ha poques. Llavors fa falta aquest impuls. Llavors jo estic molt agraïda de participar en aquesta taula o en aquesta conversa que deies tu, perquè, clar, quan m'ho van plantejar jo pensava, no sé què faré jo allà, perquè si no tenim ningú, jo no puc apadrinar ningú, no? Però clar, sí que em va, no sé, posar el coquet de dir, vaig a preguntar a unes quantes dones d'enginyeria de la nostra escola, teniu candidates? Podríem proposar? I dius, s'ha fet una mica de caliu. No sé què ens sortirà d'això, si no punxem més, però almenys s'ha fet una mica de caliu de dir, home, doncs potser podem buscar-ho. Llavors jo sí que m'he entretingut i em poso les ulleres, si no hi veig això, a mirar una mica què passa a l'escola d'enginyeria. És una escola més jove que la Facultat de Ciències, però no més que la Facultat de Biociències. Té 25 anys, vull dir que ja li toca, també, no és pas d'ahir. Tenim 2 honoris causa i cap dona, però tenim 2. Però si vas a mirar a l'UPC, per exemple, dius, jo què sé, l'UPC és l'escola, la universitat més d'enginyeria, és la Politècnica de Catalunya i és d'alguna manera més enfocada. Clar, només té 43 honoris causa. Dius, ostres, que pocs. I de dones 4. 4 de 43, clar, és que tampoc no són gaires, Si mires l'UPM, en té 70, l'UPM és més bona fins i tot que l'UPC, en té 70 en total, i té 2 dones. Una, la Margarita Sales, que no té res a veure amb enginyeria, vull dir que dius, ostres. Llavors dius, clar, què passa aquí, no? Llavors he mirat d'altres llocs del món per veure què passava amb les enginyeries, no? Clar, dius, a l'MIT no en fa d'honoris causa, ni a Stanford. Justament pel que deia el Xavier, no? Perquè es trobaven que a vegades, o políticament, o per raons, clar, a l'MIT totes aquestes universitats accepten diners, tenen donacions. Llavors a vegades era com pagar una donació. Llavors han optat, també suposo, perquè tenen prou prestigiers, que deuen pensar no ens calen, i això també pot ser veritat. Llavors no en tenen. I la que sí que he buscat, que m'ha fet gràcia, és l'EPFL de Suïssa, que ells tenen una política al revés. Diuen, no, nosaltres quan fem els màsters, els que es graduen en el màster de cada any, sempre fem 1 o 2 honoris causes. I tenen com aquesta política i fan com de padrins, entenc jo, de la promoció aquella, amb la qual intenten. I aquí sí, aquí els últims 5 anys només he mirat, de 10 premis, de 10 honoris causa, 6 són dones. I aquestes 6, que sí que m'he entretingut a mirar els perfils, hi ha un arquitecte, no és enginyeria, és arquitectura, de vegades és una mica matisat. I llavors n'hi ha moltes que venen del món de biologia o de medicina. O sigui, d'enginyeres, n'hi ha poc, n'hi ha poc. Sí que hi ha algun que he buscat, alguna enginyera informàtica, dintre d'aquest camp, però n'hi ha molt poques. Llavors, jo arrel d'aquesta conversa sí que, i he parlat amb el Francesc, i he parlat, ja et dic, amb algunes persones de l'escola, dius, ostres, l'escola... És veritat que l'últim honoris causa va ser el 2019, per tant potser no ens tocaria fins d'aquí un temps, però jo estic segura que si presentem una candidatura, una dona que sigui bona, que es mereixi aquest honor, ens ho deixarien fer, no? Per tant, jo sí que intentaré promocionar això perquè, és una cosa bona, és bona per als estudiants que venen, quan fa jornada de portes obertes. Totes aquestes coses que dius, pots promocionar una mica. I el que volia contestar una mica el que deia el Xavier d'això de si s'ha de promocionar o no, si s'ha de fer una discriminació positiva o no, jo diria que potser sí, encara falta. Tot i que és cert que a vegades va malament aquesta promoció, aquesta discriminació positiva. Jo, per exemple, m'he afartat d'anar a tribunals, a concursos d'oposicions, m'he afartat. I és tremendo, perquè al final dius, no sé jo què aporto aquí, i em toquen totes, i això, en aquest cas, aquesta no, aquesta discriminació positiva no hi ha. Però l'altra que sigui mèrit, o sigui que sigui, jo crec que fa falta una mica. A enginyeria
és que hi ha poques dones i les nenes és veritat que els hi costa aquestes feines més tècniques, que al final un enginyer ha de dissenyar una cosa i fer que funcioni, diguéssim, aquella cosa, no? Per tant és molt creatiu i no sé per què, no sé si, no sé, a vegades jo fins i tot he fet, he estat a congressos, estant de chairman, diguéssim, del chairperson, de les conferències, i hem fet actes, doncs, woman in engineering, woman in men's, coses d'aquestes, i dius, i per què no n'hi ha més, no? I tothom, a tots els països, arreu del món, s'estan intentant fer promocions, sobretot a dins d'enginyeria, perquè es veu que falta. Vull dir, no pot ser que només arribem a un 20-25%, no? Vull dir, hauríem d'arribar a un 30, un 40. Creix, està creixent, però és poc. Bueno, no sé, els 4 números que jo tenia. Molt bé. Jo tenia una proposta amb això de, entre parèntesi, amb la sessió d'avui, però en els àmbits científics, i biociències, medicina, és àmbit científic, i hi ha més presència de dones, no? I el biaix de gènere és menys marcat. I hi ha qui ho ha vinculat amb el fet que la dimensió social d'aquestes disciplines és més evident. I per tant, un possible suggeriment fora incorporar més elements socials a la formació dels enginyers i les enginyeres, perquè són encara molt absents, no? El meu fill està estudiant a la Politècnica i perquè a casa té algun referent, perquè si no, l'enginyeria que està rebent és una enginyeria que està desconnectada dels problemes socials, no? Si no és per la part tècnica està molt connectada, no? Però li manca molt context, li manca molta formació, perquè finalment per abordar problemes de naturalesa social et falta també una certa formació, com per abordar problemes de gènere, no? Que a vegades els volem resoldre, però aquí hi ha, no he volgut portar literatura, però en aquesta biblioteca n'hi ha força, no? Busqueu ciència i gènere i veureu un munt de literatura acadèmica i de divulgació que reflexiona sobre aquestes qüestions, no? Perquè hi ha més dones aquí, menys allà, s'hauria de discriminar d'una forma o una altra, però aquí hi ha molt camí a córrer. I jo no m'he volgut mullar, però no estic en contra de la discriminació positiva. Més aviat diria amb la veu baixa que estic molt a favor, però no m'he volgut mullar perquè penso que sobretot qüestió de les dones decidir, i poden decidir molt lliurement, evidentment, que no volen discriminació positiva perquè estan fartes d'anar a tribunals, o per la raó que sigui, per la raó que sigui. Bueno, hem de triar quina discriminació. Jo aquí us voldria llegir que parlessin les dues honoris causes que tenim. És cert que en els àmbits de bios tenim més dones, i moltes vegades més dones que homes. Una altra cosa és qui arriba a ser científic o científica. Això és un altre tema, del qual podríem parlar-ne. I clar, jo el que us llegiré és una mica el que tu has dit, l'opinió de dues dones a aquest respecte que han superat totes aquestes inconvenients i barreres socials a la seva manera cadascuna. Perquè la Margarita va patir discriminació ben bé per ser dona quan va estar fent la seva tesis, ella sempre ho ha reconegut, i ha estat sempre molt discreta al respecte, sempre. I la Lynn Margulis va denunciar que moltes vegades idees que són científiques, que són emeses per dones, no progressen i se les prenen seriosament. Vull dir que les dues han patit això, però clar, és una altra època històrica, diferent d'ara, han tingut una altra evolució i per exemple, la Lynn Margulis deia alguna cosa així com: no és humanament possible ser una bona esposa, una bona mare i una científica de primera. Jo hi afegiria i una bona filla, segons com. Perquè a vegades totes aquestes qüestions et poden marcar la seva vida. De fet, ella deia que havia renunciat 2 vegades a ser esposa. I de fet es va divorciar 2 vegades. Va fer les seves combinacions, les seves tries, és a dir, no? I per altra banda, la Margarita Sales, ja més cap aquí, deia: jo crec que en investigació la dona ocuparà llocs, està aquí posat aquí fora, en un futur no gaire llunyà. És a dir, en aquests moments als nostres laboratoris hi ha més dones que homes fent la tesis doctoral.
Pensem que estem en un ambient, en un món de biociències, i això és veritat, a nivell de laboratoris i de becaris i becàries. En general, podríem dir que cada vegada és més cert això. I diu, totes aquestes dones, a més, es plantegen fer una carrera professional tan seriosa com la pot fer un home. Que no és que la dona faci una tesi doctoral per després retirar-se a casa i tenir una família i ser a casa seva, no. La dona que fa una tesi doctoral, ara crec que el que es planteja és que vol seguir endavant en la seva carrera professional. Aleshores, jo sempre dic que en un futur no gaire llunyà, 10 o 15 anys, la dona al món científic ocuparà el lloc que li correspon d'acord amb la seva capacitat i el seu treball. Diguem-ne, i en resum, que les dues eren lluitadores perquè les dones ocupessin el seu lloc, però jo percep que no estaven massa a favor d'una discriminació positiva. Tot i amb això, no vol dir que en certs moments o en certs casos, com el que expliquen d'enginyeries, jo crec que seria una cosa bastant lògica, personalment, penso. Ho dic perquè, clar, aquesta és una visió de dues persones que van tenir que lluitar en un món molt més d'homes que el que ara hi ha. No és broma. Perquè totes dues van fer les seves tesis doctorals fa bastants anys. Per tant, i en el cas de la Lynn Margulis va tenir que lluitar i aferrissadament contra tota una comunitat científica bàsicament masculina per defensar les seves hipòtesis i teoria de l'endosimbiosi seriada, i ho va fer amb totes les seves forces. Vull dir que eren dues dones a més entusiastes del que feien. Però, tenen una miqueta, com veieu, aquesta opinió. Aquesta també, Montse, me l'altre, Sí, jo ho dic perquè així anem introduint, no? I aquesta cosa que per arribar a segons quins llocs, encara ara has de ser molt valenta, molt insistent, molt dura, molt persistent, quan potser l'únic que hauries de ser és fer la teva feina, no? I tenir els teus resultats, que a molta gent amb això ja li val, no? No cal demostrar-ho. Això potser encara demostra que encara hi ha una diferència, no? Quan has de posar tanta energia, no? De vegades l'energia arriba fins on arriba. Ho deixo aquí perquè és admirable el que van fer, però a mi em sap greu que els estiguem donant aquest missatge a les nenes, no? Ojo, que fixa't, o sigui, separen perquè si no crec que encara aquest missatge preval molt i que això és el que fa que moltes també pleguin, no? Jo a vegades ara ja no es llegeixen massa tesis de dones a matemàtiques, però algunes de geometria que jo havia parlat deia, què faràs ara? No, ja estic buscant feina, no? I per què no segueixes un postdoc o això? Diu, ui, no, és que és molt competitiu, no? Ho perceben com que s'hauran d'esforçar molt més que d'altres, no? Diu, no. Jo ja he vist el que havia de veure, no? A nivell, ja fent la tesi, i llavors, és això, aquesta sensació d'aquesta insistència, d'aquesta lluita que potser... Però això és veritat, una carrera científica no és fàcil. Ni per un home ni per una dona, atenció. Però elles ja ho veuen d'entrada com que parteixen de menys 1, ja no parteixen de 0, parteixen de menys 1. Sí, però entén-me, que tampoc els podem enredar i dir, no, és que mira, faràs un horari de 8 horetes o de 7 hores, jornada intensiva, perquè això no és cert. Almenys en el món experimental. No sé si en un altre món això és possible, però en l'experimental normalment això no es posible. A ver, yo quería completar un poco lo que había dicho antes, aunque no entra dentro del tema. En lo que vosotros estáis hablando, digamos, el caso, yo he sido luchadora, digamos, desde los 2000, en visibilizar el trabajo de las mujeres, en ayudar a las jóvenes a que hagan su carrera, en ayudar a políticas de igualdad, y de hecho he pertenecido a la Asociación de Mujeres Investigadoras y Tecnólogas, gracias Maite, que está hoy aquí, nuestra presidenta, que es catedrática de la Facultad de Veterinaria. Y he participado en el grupo de mujeres en física, en la Sociedad Internacional de Óptica y Fotónica, que también llevamos como 20 años trabajando en visibilizar el trabajo de las mujeres, etc.
Ahora, claro, hay dificultad porque al fin de cuentas, como decíais, en el momento, yo creo que hay dos momentos importantes donde podemos quizás incidir. Uno, que ya lo hacemos yendo a escuelas para que ellos vean modelos. Ayer estuvimos grabando un vídeo para un colegio de Jaca en la provincia de Huesca para los niños de allí. Es, bueno, pues el visibilizar que hay mujeres en la ciencia y que vean que efectivamente que es una carrera que pueden hacer. Pero otro momento es importante, como decíais, al acabar una tesis doctoral, cuando uno tiene que tomar una posición personal, cómo de compatible va a ser para lo que son sus intereses personales la carrera científica con lo que quieren hacer en su vida, y eso es muy personal y no podemos incidir en que todas tienen que ir a ciencias o a carreras de ingeniería, etcétera, pero de alguna manera el favorecer políticas que ya se va haciendo para que sea cada vez más factible el compaginar las cosas, el coordinar, el colaborar, no sé, en lo de las políticas de discriminación positiva, no sé si meterme. Me quedo como... Tú verás. Entonces, antes de terminar, sí que quería decir un poco que no venía a cuento con lo que me habíais preguntado, pero por qué están aquí estos discursos de Casia, y yo creo que la validez que tienen los teníamos en el grupo de óptica y hemos pensado de que quizás os interesen, porque la validez que tiene es en su discurso. Era el momento de la información óptica, la información por métodos ópticos. En fin, Montserrat Monge ha hecho un resumen extraordinario del perfil de esta señora, de esta profesora, y está en la exposición. Luego no quiero repetir el perfil, pero sí que en su discurso y dentro del campo de trabajo que nosotros hacíamos, yo creo que fue pionera en el sentido de que cuando vino y presentó el discurso, se presenta corre peligro nuestra privacidad debido a los muchos datos que se están manejando en información, y esto lo dijo hace 15 años y hizo ver cómo había cosas de ventaja y cosas de inconveniente. No perdamos nuestra privacidad, pero también es bueno tener todos estos datos para el sistema de salud, el que puedan disponer, y también, pues como no, para la seguridad, para poder detectar con métodos biométricos. Y quería resaltar que Montserrat se fijó mucho en este detalle, que lo estuvimos hablando, para resaltar que de alguna manera este discurso era muy pionero para su momento, y por eso lo hemos traído. Luego también otra cosa que os hemos traído es lo que la Sociedad Internacional de Óptica y Fotónica ha hecho para visibilizar a las mujeres en la ciencia. Entonces estuvimos Casia y yo en las juntas de gobierno de esta sociedad internacional. Ella estaba también en la junta cuando yo la presidí, y hemos seguido siempre. Este es el número 20 de los primeros. Empezó con una agenda y luego es un libro de notas, entonces, o sea, lo que es una libreta, bueno, pues lo podéis repartir, ¿no? Entonces, de alguna manera, todos estos programas que son para visibilizar que efectivamente, y en ingeniería hay mujeres, como tú dices, y sería yo creo que una manera de apoyar, aparte de llegar las mayores a doctoras honoris causa, pero que también a las intermedias se les dé visibilidad a su trabajo y que se sientan apoyadas al desarrollar su carrera científica. En el caso de Casia, ella era una persona muy vinculada a la universidad. O sea, cuando la Universidad de Varsovia se cerró por la Segunda Guerra Mundial, profesores estuvieron dando clases de forma clandestina
y el padre de Casia era profesor de sociología de la universidad. Yo recuerdo que ya, no sé, los que estamos aquí somos casi todos de ciencias. El mensaje que había recibido de su padre era: mejor que no, su hermano y ella, que no estudiéis la carrera de sociología o políticas, porque claro, el padre lo había vivido de lleno, la Segunda Guerra Mundial. Entonces Casia nació en el 46, cuando estaban creando de nuevo la Universidad de Varsovia, y ha vivido en la universidad, o sea, era una persona que ha ejercido los cargos, que ha estado luego en los comités y ha apoyado. Yo creo que también me ha faltado decirlo, pero está en el perfil que ha hecho Montserrat Monge, en la internacionalización, lo que en sus cargos de decana, y creo que eso también es otro aspecto interesante para resaltar en las doctoras honoris causa, el que han apoyado la internacionalización de los estudios, de los trabajos de investigación, de los que están, claro. Bueno, pues un poco eso era lo que completa lo que había dicho al principio. Bueno, y ella es doctora honoris causa. Sí, en mi caso, cuando he recibido los doctorados honoris causa en la Universidad Miguel Hernández y en la Universidad de Granada, y en los dos casos realmente era también una colaboración hecha, o sea, yo me sentí muy honrada, no sé si en aquel momento me sentí muy halagada y muy honrada, y siempre lo dije entonces y lo digo ahora porque hay presentes en la sala: cuando uno recibe un honor no lo recibe él solo, lo recibe todo el equipo de investigación que está con él. Entonces yo siempre he dicho en los discursos: no hubiera hecho nada si no hubieran estado los colaboradores que ahora están por allá, por esa esquina. Entonces realmente yo creo que es un trabajo no individual, reconoces a uno, però és tot un trabajo de gente. El que acabes de dir és així, tant la Margarita com la Lin sempre han reconegut, des dels seus orígens, tota la gent que... Yo me acuerdo el discurso de Margarita Salas en que fue mencionando todas las investigaciones que había hecho y con quién las había hecho y de quién era el mérito. Yo recuerdo perfectamente ese discurso. I Lynn Margulis sempre ha reconegut la inspiració que va tenir d'uns russos dels anys 20 amb la història aquesta de la simbiosi, que amb ella després ho va anar treballant i tal fins a ser tot això. Vull dir que som gent també en aquest sentit, igual que tu has dit, molt generosa amb tothom. És important això dels discursos i que els hagis citat, perquè a banda d'aquest que ha portat la Marifí, que està circulant, estan penjats a la web de l'Autònoma. Veureu la llista d'honoris causa i són documents interessants perquè hi ha la presentació dels padrins i les padrines. De vegades sembla que sigui molt honorífic, però hi ha pistes per llegir aquestes carreres. I això que comentàveu ara de la dimensió personal, crec que és clau per entendre alguns d'aquests èxits i fracassos, perquè hi ha les dues coses. La Marie Curie, quan va rebre el seu segon Premi Nobel, i recordeu que en aquell moment era l'única persona al món que en tenia 2 de Nobels, el reconeixement va ser simultani amb l'esclat a la premsa d'un escàndol perquè tenia una relació amb un físic, Paul Langevin, que era casat. I el secretari de l'acadèmia li va dir: potser que en aquestes condicions no vinguis a recollir el premi. I ella va contestar una carta que se cita molt sovint que deia: la meva vida professional i acadèmica i la meva vida personal no tenen res a veure l'una amb l'altra. I en aquell context això era exactament així, però tota la resta de la seva vida personal i professional ho desmentia, perquè estan estretament entrenades. I Marie Curie, a la seva autobiografia i a la biografia del seu home, indica com una de les claus del seu èxit que havien estat capaços de gestionar conjuntament la feina al laboratori i casa seva. Llavors que la Margarita Salas o la Lynn Margulis posessin al davant aquest aspecte, jo crec que és molt important, perquè a vegades ens fixem molt en les condicions professionals, vital fer-ho, igualtat de salaris, condicions per compaginar, tenir criatures, treballar, tot això és vital, però si no atenem també a la part personal, perquè pensem que és aliena a la ciència,
difícilment avançarem, no? I és el que has dit una miqueta, en la línia de què caldria fer. Jo estic molt d'acord amb que s'ha de treballar a nivell estructural, sobretot, perquè els homes i les dones acabin sent iguals, però fins que això no passi és complicadíssim. I situacions com ara, que estem veient aquí, d'honoris causa, jo crec que ens ajuden a reflexionar una mica sobre tot aquest tema. Amb independència de si un està més a favor, més en contra d'unes posicions o unes altres, o d'unes polítiques o unes altres. Però la qüestió estructural sí que és fonamental, perquè això afecta a la família, al desenvolupament del dia a dia, quotidià, personal, que això et permetrà o no dedicar més o menys hores a una cosa o a l'altra, i no necessàriament tenir que acabar triant una cosa o una altra, que és el que passa moltes vegades, com hem vist amb molta gent. I clar, no és de rebut que hagis de triar perquè tenim una situació social que no és la que correspon, no és justa en aquest sentit. Decimos si quieren hablar. Sí, ara volia obrir un torn de paraules. Segur que tienes. Gràcies. Bueno, si algú vol contribuir a la... Llenço i així ja comencem. No sé, tinc idees desordenades, però una mica fan enllaç amb coses diverses que heu dit, però agafant això últim de la relació entre lo personal i lo professional, jo voldria fer un matís al que hem dit abans de jo també soc experimentalista, però el que deia la Natàlia de que moltes dones els hi tiren enrere aquesta competitivitat, jo crec que també és perquè ens hem equivocat en el que significa, i això ho hem parlat moltes vegades amb el Xavier, la paraula mèrits. I jo, quan entrem a parlar de mèrits, sempre dic que tenir temps no és un mèrit. I el que li passa moltes vegades als homes és que tenen molt més temps que les dones. I això enllaça amb qui s'està ocupant de les cures, dels fills, dels pares, de comprar, de preparar el menjar, etc. I ho enllaço una mica també amb el que deia el Xavier de la Marie Curie, i segurament el que heu dit una mica de la Margarita Salas, perquè em va semblar que anava una mica per aquí quan va venir, de l'ajuda que van tenir dels seus homes companys. Vull dir, que estan dient que les dones han de fer un superesforç si volen assolir aquest nivell de competitivitat, perquè clar, no tenen el mateix temps que tenen ells, però també s'ha demostrat que moltes vegades les dones que arriben és perquè l'home, el company, ha sigut capaç també de donar-se compte d'això i de portar en aquesta col·laboració en les cures. Ho dic perquè moltes vegades crec que aquest problema estructural l'abordem només les dones i si no aconseguim que els homes ho entenguin i s'impliquin en la seva part, doncs crec que no ens en sortirem. Una mica és aquí, no sé què n'opineu, una mica la pregunta és aquí, què n'opineu vosaltres? I evidentment no només parelles, perquè tu has esmentat ser filla o ser fill. Sí, clar, o germà, igual tens un germà amb algun problema, l'has de cuidar. Sí, però això he parlat de cures en general. En general, vull dir, aquestes coses, És a dir, això té que tenir una solució equànime, perquè si no és impossible. Clar, però mentre els mèrits de la ciència siguin els que són, que és anar sumant, anar acumulant aquests altres mèrits, és molt difícil. No sé si s'entén el concepte de que jo crec que aquí el dubte està en què vol dir la meritologia aquesta famosa. A mi quan em diuen no, jo escolliré segons els mèrits. Quins mèrits? Quins són els teus indicadors? Perquè si no tens uns indicadors una mica més oberts... Per això jo crec que depèn de l'època, perquè, per exemple, jo diria que i ara és una apreciació pel que he vist una mica, però si la Lynn Margulis ha arribat on ha arribat i va ser reconeguda mundialment i tal, jo crec que tingués masses articles. L'article que li va donar i que ella va aconseguir publicar després de 14 o 15 rebutjos sobre la teoria desgraciada, vull dir, demostra que era un dels primers, o no diré el primer, però vull dir... M'estàs donant la raó, en aquest país no seria ni lectora. Però el que et vull dir, el que vull dir és que ella no... Sí. M'entens? El que et vull dir és això, que no és un tema d'anar sumant coses, sinó també de què és el que acabes demostrant, o què és la teva teoria, vull dir, de la qualitat també. La qualitat, no tan sols a números, això m'estava referint.
ahir, si em deixeu apuntar una cosa que em va fer molt riure, era un vídeo que vaig veure ahir de com avaluem en unes places. I era un vídeo, em sembla que està penjat, dels instituts Cerca, en anglès. I diu, bueno, tenim un noi que es diu Lucas i una noia que es diu Emma, em sembla que es deia, bueno, és igual, Hi havia 3 persones que havien de jutjar-lo, a veure quin es quedava amb quin, diguéssim. I deien, bueno, recordeu que no hem de tenir cap biaix de gènere, en anglès era, però recordeu, anaven dient, perquè cada cosa, recordeu que no hem de tenir cap biaix. I n'hi havia una que era bé, i bé fan una entrevista personal després de passar els tràmits i tot, i li pregunten, ostres, al noi, molt bé, tens un article, ostres, que és molt bo, ets primer firmant i tens és molt potent l'article i tal, molt bé, felicitats. Realment ens has impressionat. Ve la noia, li diuen, ostres, tens un article que has firmat primer i és molt relevant, però exactament quina era la teva feina aquí? I no hem de tenir, després sortia, no hem de tenir viatge. I contínuament hi havia coses d'aquestes. O sigui, a vegades, és el que dèiem, jo ho he insinuat una mica abans, que a les dones a vegades tenen igual de mèrits, però han de demostrar que tenen aquests mèrits. I això provoca, com cansament, ho has dit, no sé qui ho deia, has de demostrar que per allò serveixes, no n'hi ha prou, has de convèncer, i un noi no. Jo crec que això també anirà canviant, i el de les cures potser també anirà canviant, no ho sé. Jo en els congressos aquests que fem de sistemes electromecànics integrats i les dones en aquest món, diguéssim, veiem que cada vegada hi ha més noies i els insistim en que tinguin fe en elles mateixes, però és veritat, necessites dir-los heu de tenir fe, i això és cansat, això és una cosa que, i no sé, potser canviarà, no sé, jo quan tenia els nens petits i me n'anava a congrés, doncs jo patia. I el meu marit quan se'n va de congrés i tenia els nens petits no patia. I això és un sentiment de quan eres petita, de com has crescut. I això és una cosa que potser anirà canviant mica en mica. Però jo me'n recordo estar a Denver, on són les bates? Perdona? Estar al calaix del dret a les sacs? Això que jo m'ho he posat jo mateixa, diguéssim, no? Per què? Doncs no ho sé. Jo crec que això va canviant, la societat va evolucionant i aquest... Esperem, perquè no sé jo últimament el que veus per allà, del Trump i companyia, fa fredor tornar a sentir aquestes coses. Sí, la gent jove, no? Clar, la gent jove, no? Fa fredor. Pobres. Ara s'ha tocat mullar-ho. Heu vist alguna diferència, per exemple, respecte a les vostres mares? Doncs això, les cures, la dedicació, la càrrega mental... O vosaltres, quan projecteu el futur? Això preguntes. Home, jo crec que avui en dia sí que les dones comencem a tenir més oportunitats en tots els àmbits, però sí que és veritat que es noten diferències. Home, nosaltres ja som conscients de que el dia de demà ho tindrem més difícil, però no és una diferència tan dràstica com era abans, o als anys això ho veig jo. Però som conscients que serà més difícil. Ja el teniu integrat, no? Sí, al final jo crec que és una cosa amb la que tu creixes. Llavors és molt difícil treure't aquesta idea del futur. Però aquesta idea la teniu per alguna raó? Jo imagino que les estadístiques fan molt. Al final, quan tu creixes amb aquests números, com que ja assumeixes que serà el que et passarà, el que et tocarà. Però no és per experiència pròpia, llavors. Home, de moment no, perquè la diferència de moment és limitada. Jo crec que també depèn molt de com són les teves mares i com han sigut els teus referents. Jo he tingut l'oportunitat de tenir una mare que està molt implicada acadèmicament i ha assolit aquesta feina de ser mare i ser una bona professional, però hi ha moltes que per la cultura o per la seva educació veuen al seu entorn que només són mares o només són cuineres, i això també és com una barrera que ara s'està trencant, però que queda molt per fer perquè les estadístiques, com ha dit la meva companya, són les que són i són moltes més dones que decideixen
deixar la seva carrera i dedicar-se a la casa, perquè el meu home no pot, o també està aquesta creença de que els homes no poden fer-se càrrec de tot el que es pot fer càrrec la dona, i crec que també des d'allà hauria de canviar-se i hauria de veure que som iguals i podem fer càrrec de les cures els homes també. Jo trobo que per molt que et mereixis algunes coses, de vegades fins i tot pots tenir al principi, ni que sigui un dia o un parell d'hores, el síndrome de l'impostora. Que estàs en plan, hòstia, m'ho has nascut, he arribat aquí, però no sé si m'ho acabo de mereixer o no. I que sigui com unes hores que dubtes o uns dies o tal, que sí, que tu has nascut, que ho pots arribar a fer i ho acabes fent. Però jo crec que això és un biaix de gènere, no crec que els homes estiguin tan acostumats a tenir com aquest moment de dir, hòstia, potser no sé com he arribat aquí i no se n'adonin que no m'ho mereixo. I que sigui un pensament intrusiu ràpid. Sí, la falta de confiança, no? D'alguna manera. I això és una cosa que em trobo que has après socialment. Sí, suposo que són molts inputs subliminals. Els homes en general són més creguts els mateixos. Són inputs subliminals que es van rebent. La gent que estudia més les qüestions de gènere parla de com aquest tipus de biaixos i discriminacions, i no només de gènere, poden ser de classe, de molts tipus, tenim molts tipus de privilegis, moltes vegades travessen les nostres estructures. N'hi ha que són molt visibles, per exemple, les barreres acadèmiques a les dones, moltes han caigut. Clar, fa 120 anys a la majoria d'universitats europees no s'admetien dones, aquesta és una barrera explícita que ha caigut. Però això no vol dir que caiguin d'altres, perquè n'hi ha que són molt més subtils, per tant més difícils de combatre. I avui no toca, però hauríem de parlar dels antireferents que tenim els homes, no? Perquè hi ha referents negatius. Encara ara es considera que haver pogut dedicar molt de temps a la teva feina està molt bé i justifica tots els mèrits que has acumulat, quan potser aquest és un referent negatiu, perquè només pots haver dedicat tot aquest temps si algú altre te la dona. Llavors, clar, no és un temps que vingui del no-res, com deies tu, Gemma, no? Sinó que de vegades ve a costa. Clar, perquè el sacrifici és unidireccional moltes vegades, o ha estat així, no? En la societat del patriarcat el sacrifici és unidireccional. Moltes vegades quan es donen premis, ho hem dit aquí, a dones o mencions, agraeixen el suport que han tingut. Moltes vegades agraeixen a la seva parella, a la seva xarxa. Hi ha molts pocs discursos d'homes on tu dius gràcies a la meva dona per criar els meus 5 fills. Però és que és així, has tingut una vida plena en tots els aspectes, perquè aquí hi ha hagut, diré que s'ha compartit, però no crec que el 50%. I això és una cosa per reflexionar, perquè jo també penso que si fos un home jo voldria que veiessin que jo soc capaç de fer també totes aquestes coses. Jo entronco amb el que deia la Gemma, perquè això no es concep com que sigui cap mèrit, que tu t'hagis dedicat a la cura de la casa i dels fills, això no és cap mèrit, aquest és l'idea. Vull dir, perquè t'ho hauria d'agrair si se suposa que és el que et tocaria fer. Clar, sí. Això és estructural, això costa molt, molt. Això costa molt. Estructural, sí. No, i que després, jo ara que he dit això em recordava el discurs de la Margarita Sales, que clar, ella té 2 moments, podríem dir 3, una mica que marquen. El primer, quan fa la tesi doctoral amb un bioquímic aquí a Madrid, que el dirigeix, amb el Consell d'Investigació, igual al centre, hi ha el nom, que és el que és molt, molt masclista, però claríssim. Que d'alguna manera a ella li costa molt lluitar contra tot això i superar-ho i tal i de més. I ho fa. El segon és quan se'n va als Estats Units amb en Severo Ochoa, a través de coneixences de la família, i el Severo, que se'n va anar amb el seu marit, amb l'Hilario, tots dos, al cap d'un any de casar-se, i aleshores el Severo Ochoa, sense dir-los massa res, els dona temes de recerca diferents. I la idea que ja tenia el Severo Ochoa en aquell moment és que tant un com l'altre, independentment, demostressin la seva vàlua. Clar, aquesta decisió que és presa per un home, però evidentment que va ajudar molt a la Margarita, perquè ella va veure que era capaç de demostrar, en aquells moments, tot un seguit de coses desconegudes de biologia molecular.
I la tercera és quan ja estan aquí, quan tornen a Espanya i ja comencen a treballar amb el bacteriòfag Fi29, que treballen conjuntament tots dos, al cap d'uns anys el seu marit l'Eladio diu que ell ho deixa i es dedica a un altre tema de recerca i li deixa a la Margarita Sala el Fi29. I a partir d'aquí, diguem, és la fama de la Margarita Sala, perquè ella s'hi dedica amb ànima i cos, perquè li encantava el virus i li encantava la biologia molecular i va arribar on ha arribat a nivell de recerca i d'aconseguir mèrits. Fixeu-vos que en els tres casos hi ha referents homes aquí que estan fent alguna cosa. Un que li marca negatiu i els altres dos que, de forma, diguem, sense intervenir massa, l'ajuden. Perquè, clar, si haguessin continuat treballant amb el mateix tots dos, vés a saber qui s'hagués endut el mèrit aquí. No ho sabem, podem especular, coneixent una mica la història, però el fet d'aquestes dues ajudes marca una mica la seva autoestima per una banda i per l'altra banda jo sóc capaç de fer-ho i ara tinc un tema meu, i ara sóc jo la investigadora principal d'això, caram, que bé. Vull dir que és una mica que tu deies també les circumstàncies personals que fan que es pugui arribar a una banda o una altra, que en el cas de les dones és probable que calguin molts més detalls com aquests per augmentar l'autoestima, per veure que tu pots, etc., que no en el cas d'un home que a nivell social ho té més fàcil, aquesta autoestima. És probable. Sí. Això que dius està descrit, la Maite ho sap, perquè vam fer una campanya. La MIT és l'efecte Matilda. Quan hi ha casos de col·laboració home-dona, siguin parella o no, sovint el mèrit se l'emporta a la part masculina de l'equip. I això s'ha etiquetat, és tan freqüent que s'ha etiquetat. Matilda era el nom d'una sufragista i llavors s'ha posat efecte Matilda. Y la MIT fue una cosa. Eso pasa en la ciencia y en todas las profesiones. Sí, claro. Hace poco salía en El País, ahora que han dado los premios a la película esta del 47, salía un artículo diciendo hubo una mujer 2 años antes que hizo exactamente lo mismo que el del autobús 47 y nadie habla de ella y sigue viva y sigue siendo una activista vecinal, y nadie había hablado de ella, que había hecho lo mismo exactamente, coger un autobús y subirle a uno de los barrios de los barrios. Es decir, esto es así, Yo para mí el tema es definir en las jóvenes y que tengamos que definir a qué es lo que llamamos nuestro éxito profesional. ¿Qué es el éxito profesional? El éxito profesional en muchos casos es, para los hombres sobre todo, tener mucho dinero, ganar mucho dinero, o ser reconocidos, los premios, lo que estamos hablando aquí, los premios honoris causa, los premios, etcétera, etcétera. Pues esto desanima mucho a las mujeres, porque ni vamos a tener premios, ni nunca vamos a tener unas grandes posibilidades de tener mucho dinero. A la ciencia hay que verla como, yo creo, aunque luego hemos luchado porque estén premios, hasta este año que el Ministerio definitivamente ha dicho que para los premios nacionales de investigación tiene que haber el mismo número de candidatas, hombres que mujeres. El grupo de la comisión tiene que ser paritaria, tiene que haber además una mujer, que será una de las mujeres del Ministerio, dando una serie de normativas. Y por primera vez los premios nacionales de investigación este año fueron paritarios en las seniors y en los seniors, y en las jóvenes hubo muchas más mujeres. Es decir, aparte de que me parece que hay que reivindicar que se premia a las mujeres igual que a los hombres, pero yo la idea a mis becarias era sobre todo, el éxito es que te satisfaga mucho el trabajo, que cada día que vayas a trabajar vayas con ganas, que realmente el trabajo no sea por los reconocimientos, sea realmente una cuestión de que has elegido una metodología de trabajo, una forma de trabajo que te hace que todos los días vayas donde está el trabajo, y que esto, y nadie te lo va a reconocer nunca. Estamos viendo mujeres como se van y nadie las ha dicho nunca gracias, nunca. Se han ido como llegaron, sin que nadie las haya agradecido nunca nada. Pero hay algunas que tienen una vida que a mí me parece muy interesante, porque están satisfechas de su vida, de su trabajo. Entonces lo que quiero decir es que sí, el reconocimiento vamos a exigir que se haga a las mujeres con medidas
de cuotas, pero así, de cuotas como ha pasado con los premios nacionales. Pero aún así hay que dar el enfoque a las que empiezan, ¿no? Sí, y aunque no se reconozcan. Aunque no se disfruta en el trabajo, sí, está muy bien. El trabajo, tu trabajo, tu honestidad en el trabajo, tu enriquecimiento cada día. Eso es al final nuestro premio. Ese es al final nuestro premio. Si esperas a que te lo reconozcan, va a ser frustrante, ¿no? Y no hay que frustrarse. Hay que hacerlo. Pero mientras, sobre todo para las que empiezan, lucharemos porque haya paridades en los premios, paridades en los honoris causas. Porque otro de los motivos es que a veces se nos dice poco bien hecho, ¿no? Bien hecho a las jóvenes. Bien hecho. En los congresos normalmente las mujeres están haciendo los pósters, las conferenciantes suelen ser los hombres, en muchos, ¿no? En uno tan feminizado como el mío, que es la ganadería, que está muy feminizado, sigue habiendo muchas más mujeres en los laboratorios y muchos más hombres en los... y creo que muchas se ven poco reconocidas y poco apoyadas, ¿no? Entonces, es muy importante, y desde AMIT intentamos con las jóvenes, ¿no? que sean protagonistas en algún momento, ¿no? Que se las reconozca, que se las ayude. También socialmente, por eso damos premios en AMIT para las chicas de bachillerato, por eso también vamos a los colegios, para las ingenieras, ¿no? Tenemos un programa, una ingeniera en cada cole, que es para que se vaya a promocionar para las niñas, para que sepan que la ingeniería es algo útil, y no solo esa idea que es verdad que tiene, que nos sirve para la vida social. Y bueno, esto se está haciendo, esto de AMIT llevamos 20 años, pero es que está en toda Europa. Ahora empiezan malos tiempos quizá, ¿no? Sí. Y estamos preocupadas porque el 10º programa marco, que otros programas marcos de investigación de la Unión Europea tenían ya muy el tema de que tenían que tener un sesgo de género, que tenía que haber un número de mujeres, que, bueno, todos estos criterios imprescindibles para presentar un programa, ¿no? Pues es verdad que las condiciones políticas también en Europa han cambiado y seguramente quieren quitar estos temas. Y bueno, esto se dará dentro de un año así, pero ya estamos mandando manifiestos a las instituciones, con otras mujeres europeas evidentemente, para que todos estos criterios de género se mantengan, ¿no? Porque han sido positivos y se ha demostrado el efecto que ha tenido. Sí, els temps no són bons. Bueno, no acabem així, deprimits. No acabem així, deprimits. Jo volia acabar amb un missatge per la gent jove, perquè això que parlàvem d'animar la síndrome de la impostora, jo, com que també som docent, això segur una cosa que heu observat a classe, sobretot a biociències, que tenim moltes noies a classe, quan tu fas una pregunta, gairebé sempre et contesta un noi. Quasi mai et contesta una noia. I tens moltes més noies. Quan a vegades els hi preguntes directament, com jo us he fet ara, feu perquè igual m'equivoco, igual dic... I crec que pot ser un primer pas, no? Intentar animar a les nostres noies que parlin, que s'equivoquin, tothom s'equivoca. No passa res, nosaltres també ens hem equivocat moltes vegades. Però ocupeu l'espai, no? Ocupeu l'espai verbal, físic. Comencem per aquí i anem fent, aquesta és la part també que nosaltres podem fer. Hi ha moltes parts, no? A millorar ja ho hem vist, que això és supermultifactorial, però volia acabar dirigint-me a vosaltres, que sou el futur, i que aquest és un petit pas que podeu fer quan us pregunten a classe, doncs aixecar la mà i contestar sense cap problema. Jo afegiria i fer preguntes. Sí. Sí, pot ser. Perquè segur que en teniu al cap, però no surten, no surten. Segur que en teniu, però el por al ridícul és tremendo. I molt més jo crec amb noies que amb nois, que és el que ella deia. Però és un tema de confiança, en definitiva. Està reflectint el de sempre, per entendre'ns. Està reflectint el de sempre. Doncs ara jo us projectaré el codi QR. No sé... Dic una cosa? Sí. Jo tinc per que vagi projectant. Personal, una cosa que he disfrutat i jo recomano,
és llegir els discursos dels honoris causa. Vaig llegir els discursos que vosaltres heu mencionat i tenen una dimensió de la persona darrere la científica que jo he disfrutat molt llegint els discursos. Sí, encara que no sigui del teu àmbit. Hi ha la pàgina web, i bueno, són interessants així en alguns moments llegir el que és maco també. Jo és una cosa que he descobert en aquests anys. Per això vaig estar mirant. Moltes gràcies. Agrair a tothom. Gràcies a tothom.